anem a veure un sistema còmode per gestionar l'enviament simultani de diferents treballs de BIM Studio a la nostra talladora làser. Aquesta explicació la fem amb BIM Studio 2.3.9, que a novembre de 2025 és la versió disponible al portal d'aplicacions del Departament d'Ensenyament. Per fer aquest tipus de treball necessitem treballar amb una plantilla. Per crear la plantilla agafarem una figura quadrangular i li posarem aquí la mida del material que nosaltres fem servir normalment. Jo, com que normalment treballo amb material que ja està tallat en mida A4, he posat les mides de l'A4. El que faré serà col·locar una 4 a la meva talladora làser col·locat a la vora inferior esquerra, tocant les vores exactament. Escanejaré el material i mouré aquest quadrat per tal que aquesta cantonada coincideixi amb la cantonada que es veu a la imatge. I un cop ho tingui, botó dret, bloquejar capa, hauré bloquejat això per tal que no el puguem moure per accident. Això, d'una banda, ens agilitzarà el treball, perquè quan comencem a treball no hem d'escanejar la posició del material, sinó que si la col·loquem a sota a l'esquerra ja sabem on el tenim col·locat. Crearem també diferents capes. En principi, 3 capes, una per gravat de línia, una per gravat ràster i una per tall. Si volguéssim, podem fer més capes. El sentit de fer més capes és que, de vegades, si per exemple la fusta està combada, quan tallem una figura, després de tallar-la, de vegades cau una mica i varia la distància focal. Llavors, si anem a fer forats dintre de la figura, podríem voler primer fer els forats de dintre i després tallar la silueta de la figura. Aquest podria ser aquest sentit de dir el que tallem en primer lloc i en segon lloc. I també és per aquest motiu que és bon costum fer primer els gravats i després el tallat. Si volguéssim, podríem crear 3 capes per a gravat, per fer un gravat clar, un gravat de mig i un gravat fosc. Podríem crear també una capa de plec de material. Podríem anar creant diferents capes segons necessitem. Normalment, amb aquestes 3 ja tindrem suficient. Aquesta plantilla la publiquem en algun lloc accessible per als alumnes, Moodle, Classroom, com sigui. Els alumnes obriran aquesta plantilla i es posaran a treballar aquí. Jo ja he preparat el treball de diferents alumnes. Tenim un alumne 1 que ha creat una zona de gravat i una zona de tall. Tenim un alumne 2 que ha creat una de tall i un gravat de línia. Tenim un alumne 3 que ha fet també aquest tall i aquest gravat ràster, però a més ha agafat i a la capa de gravat ràster per explorar ha jugat amb aquests valors. Doncs veureu que això no ens afecta, no importa els valors que ells posin a cada capa. I també veurem un alumne que ha fet la seva capa de tall, la seva de marcat de línia i la seva de gravat, però ha canviat els colors i veurem com això tampoc afecta. L'únic que és important és que no canviïn els noms de les capes. Un cop els alumnes han acabat de treballar, el que han de fer és anar a Arxiu, Exportar, SVG i guardaran el seu arxiu. Jo ja els tinc tots guardats per agilitzar el vídeo. I ara la persona encarregada d'enviar aquests treballs l'únic que ha de fer és obrir-se la plantilla, anar a Arxiu, Obrir, i aquells arxius que han generat, obrim, deixem l'opció Capa, donem a OK i tenim aquí importat el primer treball. Venim a Obrir, segon treball, anem a obrir el tercer treball, i aquest era el cas en el qual havien canviat els valors. Fixeu-vos que si venim a la capa gravat ràster, tenim els nostres valors. No importa quins valors haguessin posat ells, que si no han canviat el nom de capa, vindran a parar a la nostra capa amb els valors que nosaltres tinguem. I tenim també un quart treball, que fins ara ho he posat fàcil, els he posat tots en llocs diferents, però aquest quart treball, a més d'haver canviat els colors, resulta que la persona ha creat el treball a la mateixa zona. Molt bé, doncs quan importem tenim tots els objectes seleccionats. És el millor moment per desplaçar, perquè si no ho fessin en el moment ens haguessin quedat aquí apilats i seria complicat seleccionar els subjectes. Algú potser pot pensar que seria una bona idea agrupar
tots els subjectes d'un mateix treball, però no ho podem fer, perquè si agrupem, els posa tots en una mateixa capa, que no és el que volem. Tenim que un cop hem importat, està tot seleccionat i podem desplaçar-lo també el marc, però un cop que ho hem deixat anar, ja no puc seleccionar el marc perquè la capa estava bloquejada, però jo ara podria desbloquejar-la i podria esborrar això. Com molts potser ja heu imaginat, aquí sobre tinc molts marcs, el marc de la plantilla i el de cadascun dels treballs que he anat important. La qüestió és que això ho volem ocultar perquè no volem que surti en el nostre treball. És només la referència per saber on tenim el material per col·locar el treball dels alumnes. Un cop ho tenim preparat, comprovem que està tot bé, si volguéssim podríem ajustar més a una cantonada per aprofitar més el material i podem desactivar. Fixeu-vos que aquesta capa l'he posat a potència 1, velocitat 300, perquè en principi l'he d'apagar, però si m'oblido d'apagar-la, el que vull és que no em faci res al material i que vagi molt ràpid per no perdre molt de temps. Tancaríem aquí i enviaríem el treball. I per acabar anem a veure com gestionar els nostres perfils de tall. Podem importar perfils fent clic en aquesta carpeta, seleccionant un arxiu .json, el donaríem a obrir i importaríem el fitxer. Deixaré a la descripció del vídeo els perfils de tall del programa Faig. Però a més d'importar els valors, també podem personalitzar-los. Si posem per cas que ha passat un temps, el nostre tub làser ha perdut potència i ara per fer el tall DDM en comptes de velocitat 6 necessitem velocitat 4, per no haver d'estar cada vegada baixant manualment aquest valor, podem venir aquí a configuració, seleccionar aquest perfil, posar els nous valors, guardar i sortir, i ara, quan tornem a triar aquest perfil, ja ens posarà el nou valor que hem guardat. També podem fer, no només modificar-los, sinó crear perfils nous. Si hem fet un test de plegat i volem guardar el valor de plegar cartolina, per exemple, podem venir a configuració, crear un nou valor, posar pleg cartolina tipus 1, per exemple, perquè podem tenir diferents tipus de cartolina i que els puguem guardar els diferents depenent de si estem fent servir una marca o una altra. Podem afegir el tall DDM de 5 mil·límetres, els valors que siguin. Si després els volem aprofitar en un altre ordinador, podem exportar aquests valors en un arxiu que des d'un altre ordinador, amb aquesta opció, podríem importar-los. I finalment, fer notar que per a l'alumnat només necessitem una plantilla que tingui almenys aquestes 3 capes i aquesta mateixa plantilla servirà per a tot el material, tant si estan fent un treball per contraplacat, com feltre, metacrilat, cartró, el que sigui. Som les persones que hem d'enviar el treball a la màquina, les que podem fer una de dos, o bé tenir una única plantilla i llavors, depenent del material que posem a la màquina, triar els perfils corresponents a aquell material, o gravar-nos una plantilla de cada material. Una plantilla amb tots els valors del cartró, una altra amb els de DM de 3 mil·límetres, una altra amb els del contraplacat i obrim la plantilla del material que anem a fer servir. Podeu fer-lo de la manera que us sigui més còmode. Espero que aquest vídeo us serveixi d'ajut per gestionar els treballs de forma més àgil i més còmoda.